Un cop acabats els concerts, el cert és que la festa continuava fins a altes hores de la matinada. Ho saben bé els veïns i veïnes de la ciutat més propers a parcs com el del Congost, que han patit sorolls fins a altes hores de la matinada. Des de l'Ajuntament es lamenten aquestes molèsties, però es valora de forma positiva que no hi hagi hagut incidents importants. Sí que ens hem trobat molts botellons a diferents punts de la ciutat. Hi ha, per exemple, tota la part del parc del Congost, a la part del centre, Porxada, plaça Berenguer, inclús recinte Firal, però també hem tingut tota aquesta quantitat de gent, però per altre costat ha sigut una de les festes majors més tranquil·les en quant a incidents. Tenim unes ordenances que no es pot veure a la via pública, no es pot anar sense mascareta, però en la quantitat de gent que teníem al carrer, amb els efectius que nosaltres tenim, no podíem entrar a fer complir aquestes normes, no? de civisme i de comportament. Llavors vam valorar, doncs, que era millor no entrar i mantenir-nos a una distància prudencial per poder actuar en qualsevol situació greu. El que intentarem treballar és també que això no es perpetuï en el temps. El que tenim molt clar és aquests espais que d'alguna manera s'ha sigut una mica més permissiu per tota la situació, doncs s'ha acabat la festa major i entrem a la normalitat i aplicarem en aquests espais, doncs, perquè no sigui o no es cregui la gent que d'aquí podem fer botelló de manera lliure.